La cinquena fira de l'etapa de Viladecans s'avança en guany al seu calendari habitual i se celebrarà el 9 de maig al Parc de la Marina, fent-la coincidir amb la fira de Sant Isidre. Una quarantena d'establiments del Gremi d'Hostaleria, però també col·laboradors, donaran forma a les 8.000 tapes que se serviran. Més enllà d'allò que, que es veu cap enfora, cap a l'usuari, aquell que ve a degustar les tapes, és trencar una idea de, de competència mal entesa. I passem de la competència a, a, cooperar entre nosaltres. Jo crec que seria una de les coses més destacables. Hi ha la fira cap enfora, allò des del taulell, allò que oferim, i després l'està la interna, que és allà on, on nosaltres, dels diferents restauradors de la ciutat, ens trobem, no només restauradors, sinó també col·laboradors, laboradors, eh, proveïdors de, de, dels nostres negocis, i ens trobem en aquell marc compartint i a la vegada doncs, aprenent un dels altres. Jo crec que, que aquesta fira interna és més destacable inclús que la que les dona cap van fora. Aquest és el cinquè any que se celebra la Fira Tapa, que vindrà acompanyat de moltes novetats. A més dels tallers i conferències que s'oferiran a l'espai gastronòmic, els acompanyarà una innovadora impressora que permet treure còpies físiques a l'instant de les fotos que es comparteixin a la xarxa sota el hashtag Tasta Viladecans. El que s'està fent és, és preparar i, i, i cada vegada més millorar el teixit de, de la restauració amb el nostre municipi, dels bars i restaurants dels nostres municipis, i per tant és molt important, no només pel consum intern de la ciutat, que evidentment per nosaltres és molt important tindre bars i restaurants que ens donin tapes de qualitat, sinó també com a mostra d'orgull de la ciutat i com un servei més que la ciutat ofereix als seus visitants i a les moltes empreses i persones que treballen a Viladecans i que estan aquí molts dies. Les previsions apunten un miler de persones participaran d’aquesta trobada gastronòmica que ja és tot un clàssic de la ciutat.